Més coses, Samuel Sachó es jugarà al Playoff Express per ascendir a segona divisió A amb l'Atlètic Balears. Hi havia incertesa per la situació contractual del britànic cedit pel Tenerife, però finalment hi ha hagut entesa amb el conjunt canari. Sam només ha jugat els darrers 20 minuts de la temporada regular al derbi contra la U d'Eivissa per mal d'una lumbàlgia, però ja està recuperat. Ara queda el front obert pel retorn de Jordan. El Reading, club d'origen del futbolista escocès, no vol que participi al playoff just quan acaba de recuperar-se de la seva lesió.